jugada. Finalment troba aliats, apareix Julián Álvarez, s'incorpora Juliano des de la dreta, Griezmann dins de l'àrea, segon! El segon de l'Atlètic de Madrid, excel·lent la transició ofensiva de l'equip del Cholo. Aquesta jugada havia començat en un córner del Barça i ha acabat amb el gol del Petit Príncep. Però és la segona vegada que passa, Àlex, i ho hem avisat abans, que havien sortit tant Lookman com Julián Álvarez corrent en la transició, aspecte treballat pel Cholo. A la segona vegada que el Barça ha tingut una ocasió ofensiva, una estratègia, un córner, l'ha tornat a enxampar, en aquest cas, amb un servei en llarg de Musso als peus de Lookman. 2 contra 1 de Lookman. Després ho fa molt bé Griezmann, la definició és dolça amb l'esquerra, de manera suau, movent d'un costat a l'altre aquesta passada de Julián també. L'atac de l'Atlètic de Madrid és bo, el replegament del Barça millorable. Molt millorable. És veritat que ells ho fan bé en la transició. Vull veure el servei de cantonada perquè crec que el no la toca bé, però l'assajada era que anés en curt. Després l'acaba molt bé Griezmann, però arriba sense companyia. Per sota les cames de Koundé. Sí, arriba sense